Bona nit, companyes i companys. Benvingudes i benvinguts a este inici del 14 de novembre, vaga general. Companyes i companys, qualsevol vaga general ha tingut una justificació, però aquesta vaga general està més que justificada. Aquesta vaga general és el crit del conjunt de la ciutadania, del moviment sindical, de les persones que a través del nostre esforç i del nostre treball hem vingut construint una societat més justa, més solidària i basada en drets de ciutadania.